so llunyà d'aquell renell ha inquietat el cavall tràquer de l'Angelina, que es mou nebitós a la quadra. I ella es desperta perquè ha sentit la inquietud de l'animal, però no pensa en el cavall. Recorda amb precisió el diàleg que en somnis acaba de tenir. Oncle Artur, deu ser estrany estar mort. Un vaixell d'or sota un arbre de plata, 12 ciutats amb un mercat a cadascuna i un jardí gran i blanc a la vora del mar. Em vas prometre una cosa que és impossible, que em posaries guants de pell de peix, que em portaries sabates de la pell dels ocells i un vestit de la seda més fina d'Irlanda. La meva mare em va dir que no havia de parlar amb tu. Ni avui, ni demà, ni diumenge. Va escollir un mal moment per dir-m'ho. Va tancar la porta quan el mas ja havia estat robat.